La Ludoteca Olzinelles, al barri de la Bordeta de Barcelona gaudeix des de fa quatre cursos d'unes instal·lacions completament renovades. És el resultat de l'aplicació del Pla de Barris que des del 2007 ha permès una millora integral d'aquesta zona del districte de Sants Montjuïc. Ha guanyat molt a nivell d'estètica, de, de que els espais són molt agradables, a la incorporació de l'aire condicionat que no hi era, també a nivell de, de l'ascensor, que permet la mobilitat i més pensant en que l'espai de, de nanos més petitons està al tercer pis. Amb una inversió de prop de 40 milions d'euros, les millores han estat nombroses i transversals, tant urbanes com socials, i han comptat amb la col·laboració dels veïns i les associacions del barri. S'han transformat, per exemple, carrers com el del Maria, que s'ha compartit en el principal eix del camí escolar de la Bordeta. S'han organitzat programes socials per fomentar la cohesió i la convivència veïnal i també s'han dut a terme programes ocupacionals. La Bordeta era un barri amb moltes eficiències. Continua tenint aspectes a millorar, però des del 2008 fins al 2013 la boleta ha fet un pas endavant importantíssim. El que ha guanyat el barri és, en el context del districte de Sants Montjuïc, doncs ha guanyat eh, amb visibilitat i ha guanyat amb serveis i amb, eh, i amb possibilitats de que la gent pugui viure una mica millor i pugui, i pugui, tenir, pugui tenir molt més a l'abast alguns serveis, algunes prestacions públiques que, eh, que necessitava. Tot i haver finalitzat, l'esperit del Pla de Barri segueix viu. De fet, aviat obriran equipaments com el sociosanitari de Cal Mons o el Nou Cap. L'obertura al barri del complex industrial Can Batlló completa un procés de canvi que ha permès que els veïns de la Bordeta tinguin una millor qualitat de vida.